Bona nit. La delegació del govern haurà de tornar els 6.000 euros als trabucaires de Cardedeu. Així ho ha comunicat avui el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. L'Oficina Antifrau de Catalunya demana que la Generalitat anul·li la privatització d'Aigües Ter Llobregat. Antifrau conclou que l'empresa que lidera el consorci d'ATL va fer servir dues de les seves filials per facturar treballs injustificats. L'Ajuntament de Cardedeu ha substituït 56 punts de llum de l'enllumenat públic per noves llums LED no contaminants. L'actuació permetrà reduir un 60% la potència instal·lada. De tot això i de molt més en parlarem al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. Això, tios. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya dona la raó a la colla de trabucaires de Cardedeu. Després del judici del 28 de gener, la sentència obliga a la delegació del govern a retornar els 6.000 euros de sanció administrativa que va imposar a la colla arran dels fets ocorreguts durant la festa major de l'any 2014. La colla de trabucaires torna a guanyar en els jutjats el litigi desencadenat per la denúncia del regidor del PP, Jaime Gelada. Els fets es remunten a les despertades de la Festa Major de 2014, quan Gelada va denunciar-los al·legant que havien simulat el seu afusellament. Ara, després d'aquest judici, la delegació del govern haurà de retornar-los els diners i fer-se càrrec de les costes judicials. Ens ho explica Manel Álvarez, secretari de la colla de trabucaires. La sentència deixa sense efecte la sanció, en la qual cosa no només han de tornar els 6.000 euros, sinó també ens eximeixen de les costes i el recàrrec que Hisenda va cobrar nega, desacredita els fets que el regidor popular va denunciar a l'agost del 2014 i que ara ja ha quedat acreditat. Ja no ho diem nosaltres, ja no ho diuen els jutjats de Granollers, ja no ho diu l'Audiència de Barcelona, ja ho diu el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que va mentir. Per altra banda, la colla de trabucaires té encara pendent un altre recurs. En aquest cas, per la retirada del permís d'armes a dos dels seus membres com a conseqüència d'aquella denúncia. Aquest judici encara no té data de celebració, però després d'aquesta sentència es demanarà la suspensió cautelar de la sanció. La colla de trabucaires de Cardedeu serà l'anfitriona el juny de 2016 de la trobada nacional de trabucaires. L'Oficina Antifrau de Catalunya ha demanat aquest dimarts al govern de la Generalitat anul·lar la privatització d'Aigües Ter Llobregat, conegut com a ATL. Antifrau ha conclòs que Acciona, l'empresa que lidera el consorci d'ATL, va fer servir dues de les seves filials per facturar treballs injustificats sense l'autorització de la Generalitat per valor de 12,13 milions d'euros. A més, cal recordar que la factura de l'usuari mitjà acumula un augment del 25% en 4 anys. Segons Antifrau, bona part d'aquests increments són imputables al procés de privatització. ATL és la major privatització en tota la història de la Generalitat, amb un valor de 1.000 milions d'euros. Tant Esquerra Republicana com la CUP volen que ATL torni a mans públiques, opció a la qual suposava Convergència pel cost de les indemnitzacions. Amb aquesta denúncia d'antifrau s'obre la porta a recuperar ATL sense cap cost. La setmana passada us explicàvem que a l'últim ple es va aprovar l'ampliació de l'horari de terrasses a l'estiu. Doncs bé, hem sortit al carrer per veure què n'opinen els veïns i veïnes de Cardedeu. Bé, a mi em sembla bé, però esclar, potser els que han d'opinar són els veïns que estan més afectats. I el que vaig trobar és que l'any passat, per Festa Major, ens vam fer tancar a les 12, tot just quan començàvem, ens vam quedar gairebé sense sopar perquè havien de tancar. Potser en dies especials estaria bé, per cada dia pues, hi hauria que consultar-ho als veïns. Home, perfecto, ¿no? Para consumo y los propietarios de los bares, bien, ¿no? No habrá más que pueda consumir la gente, lo veo bien. Doncs jo penso que, com a persona gran que ja sóc, per mi el descans és molt important. I si em trobo en un lloc
que no pugui descansar. Penso que per mi, particularment, prefereixo més que estar aquí una hora abans. Hombre, jo crec que sí, no? A la una no, tampoc és molt tard. Jo crec que i a les terrasses no fa molt de soroll tampoc, jo crec. Bé, era una mesura que esperàvem, perquè la veritat és que l'estiu es fa molt curt. Ja sé que a vegades viure al centre doncs, té les seves inconveniències, però en tot cas l'estiu és per disfrutar-lo i les terrasses també és un bé per tothom. I amb una mica de seny i de civisme tothom pot estar a gust, els que estem a les terrasses i els que viuen al centre també. Almenys això és el que s'espera. L'Ajuntament de Cardedeu ha substituït 56 punts de llum de vapor de mercuri de l'enllumenat públic per noves llumeneres LED no contaminants. L'actuació permetrà reduir un 60% la potència instal·lada amb un estalvi de 3.500 euros l'any. Són llumeneres LED que han substituït 56 punts de llum de vapor de mercuri de l'enllumenat públic de Cardedeu. Aquesta actuació anul·la pràcticament les faroles tradicionals i permet un estalvi energètic de més de 17.500 kilobytes anuals, o dit d'una altra manera, un estalvi de 3.500 euros l'any. Una tecnologia molt més eficient, per tant, molt menys consum, que per tant aquesta inversió doncs, ens torna ràpidament i hi ha un estalvi econòmic. Molta menys contaminació lumínica, és a dir, tota la llum va estar orientada, perquè és el LED més un conjunt òptic i està orientada i va per a terra, i un molt menys manteniment i una llum que et dona un espectre visible, una colorimetria molt més blanca i, per tant, ens dona molta més visibilitat de nit. De fet, a Cardedeu es va fer una de les primeres proves pilot del país l'any 2008. Des d'aleshores s'ha avançat molt. El manteniment d'aquestes noves llumeneres LED és mínim i es calcula que el seu temps de vida augura entre 10 i 15 anys. Tot plegat ha suposat un cost de 21.000 euros. Després de diversos casos de llengua blava detectats a França, el Ministeri d'Agricultura ha proposat a les comunitats autònomes frontereres la vacunació preventiva de bovins i ovins. Agricultura ho ha considerat com la millor opció per tal d'evitar les conseqüències que tindria l'entrada de la malaltia a Catalunya. El Ministeri d'Agricultura ha posat en marxa l'estratègia per prevenir la llengua blava de vaques i xais a Catalunya després que s'hagin detectat alguns focus a França. Es demana la vacunació de forma preventiva per tal d'evitar les greus conseqüències que podria suposar l'entrada de la malaltia. Sé que hi ha gent reàcida i no ho entenc, perquè per mi és un error molt greu. El fet d'haver-hi la vacuna, sabent que hi ha la possibilitat de la malaltia, i no prevenir-la, una irresponsabilitat. Perquè llavors això ho pagarem tots. Si hi ha llengua blava declarada, no podem moure bestiar, se'ns bloqueja la zona, i per tant jo considero que bueno, és una incoherència. S'ha de fer. Almenys a la granja nostra està demanada la vacuna per portar-ho a terme guaita quan abans. I espero que es pugui anar fent. Es tracta de dues vacunes que faran efecte durant tot un any. Agricultura estima que vacunar preventivament és més eficaç i permet una millor gestió dels ramats. El cost quedarà totalment cobert pel Ministeri, que ha posat el 30 d'abril com a data màxima. Què és i com es feia la medicina tibetana? Aquesta és la pregunta que es va respondre dijous passat a la xerrada que es va organitzar a la Biblioteca de Cardedeu. Amb motiu del Dia Mundial contra el Càncer, Marga González, presidenta d'Onco Cardedeu, va explicar diversos mètodes de la medicina tibetana per pal·liar aquesta malaltia. Entre ells hi trobem els massatges, les hores adequades per dormir que varien en funció de la persona, o les boles amb vitamines, uns comprimits naturals fets a base d'herbes i carn. La xerrada la va organitzar Onco Cardedeu. A veure, en aquesta xerrada, jo com a terapeuta faig diferents activitats, faig reiki, faig flors de Bach, faig teràpies de medicina tibetana. Llavors, la meva funció, o el que a mi m'agrada, és conèixer que per pal·liar una mica efectes secundaris o problemes o coses que et queden arrel d'un procés oncològic, doncs hi ha un ventall d'activitats i de coses que es poden fer, que et poden ajudar no a guarir-te, però sí a tenir una vida una mica millor i estar una mica més saludable, més a gust i més bé. Hi ha diferents terapeutes o diferents col·laboradors que donen
altres xerrades doncs, sobre dietètica, sobre psicologia, sobre tot de coses que estan al voltant del tema oncològic. El molí d'en Felip té 136 anys d'història i és un dels pocs molins d'aigua que es conserven a Catalunya. Durant els últims anys hi ha hagut enrenou perquè obres de l'Ajuntament de Cardedeu volien deixar-lo al mig d'una rotonda. En Felip va lluitar per la seva conservació i fins i tot va rebre un premi per part de l'Associació Catalana d'Amics de l'Aigua. Cardedeu és un poble amb un patrimoni històric força extens i avui farem un cop d'ull al que es coneix com el molí d'en Felip. Aquest molí va ser construït el 1880 per Antoni Plana de Cassà de la Selva. L'objectiu era extreure aigua del pou, omplir la bassa per regar les feixes del voltant. I és que, a diferència d'altres molins de Catalunya, aquest encara funciona. Hola, Felip. Hola, bona tarda. Què et sembla si ens ensenyes aquesta construcció? Ja hi podem anar-hi. Som-hi. Us ho ensenyo. Aleshores, aquí hi havia aquesta escala ja de fusta, que tot es va cremar, o van cremar-ho. I aquí, doncs en aquesta primera planta, aquí teníem els estris dels olis i el guinaina, per si teníem que reparar alguna cosa d'aquí del molí. Una porta de fusta s'obria cap en fora, i tenies que mirar que les aspes no estiguessin aquí sobre i treure el cap. Felip, explica'ns una mica com ha sigut la història d'aquestes tres generacions de Felips. Bueno, el meu avi va néixer aquí a Cardedeu, però el seu pare, o sigui, el meu besavi, era de Crespià. I aleshores el meu pare doncs, va seguir conservant, diguem, tot això. Jo aquí doncs, era petit i venien aquí a l'hort i em feien pujar aquí dalt, pujava aquí dalt al molí, anant en compte que no caigués, i aleshores engegava el molí, l'aturava i omplia la bassa quan estava diguem, plena, doncs venia natural, i aleshores el pare i jo doncs, regàvem. Clar, perquè és una construcció única a la comarca que encara funciona. Sí, sí. Explica'ns una mica com funciona aquest molí. Bé, el molí doncs, té un pou que hi ha per d'on l'antiguitat de com està construït, perquè està fet revestit de pedra i aleshores doncs, aquí s'hi condueix un tub i amb un pistó que es fa anar amb el molí es va traient l'aigua i omple aquesta bassa d'uns 40 metres cúbics i si fa un vent mitjà de velocitat, doncs aleshores potser en un parell de dies s'omple la bassa. I com s'ha pogut conservar aquest molí? Venien aquí, me'l anava mirant i veia que queia, pedra queia, i allò no s'aixecava, pedra que queia no s'aixecava. I un dia vaig prendre la decisió de tornar-ho a restaurar, diguem, per record dels meus abans passats que havien lluitat i que havien treballat per tenir-lo i per mantenir-lo. I per entendre el sentit actual d'aquest molí, hem de parlar també del conjunt de l'hort. A través del Museu Tomàs Balvei d'aquí de Cardedeu, doncs vam arribar amb un acord doncs perquè vinguessin les escoles aquí i durant el mes d'abril i maig, abans de que acabin el juny doncs, les escoles, doncs venen aquí, els ensenyen a l'hort, els hi fan plantar doncs, enciams o escaroles o el que sigui, aquí i veuen les plantes i veuen la natura i la treballen i disfruten i em passen un dia la canalla aquí fantàstic, vull dir que disfruten a base de bé. Sí, sí. Doncs sí, també disfrutarem nosaltres. Molt bé, doncs vinga, anem-hi també. El Felip té les seves arrels en aquest molí i en aquesta terra i després d'ell espera que el proper hereu sigui el municipi de Cardedeu. Moltes gràcies per tot, Felip, i esperem que així sigui. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Et deixo fent feina. Molt bé. I avui us donem més detalls de la startup de viatges sorpreses Wineabox, del qual us parlàvem la setmana passada. En Ferran Blancher, de Cardedeu, és un dels seus creadors i ens dona tots els detalls. Hacer locuras, vámonos de aventura. Viaja por Europa con Wineabox por solo 100 euros. Wineabox comença com un estudi de final de màster, una tesis, però no és fins al cap de 6 mesos, un any, quan entrem a l'Anzaira a València, junt amb el Dani,
que comença a ser un projecte de veritat. Al principi era un interrail aeri i el projecte va començar a evolucionar fins que ara som, bueno, aquesta nova idea de viatge destí sorpresa i de fet no teníem en consideració que creixés tant. De fet tenim moltes startups de referència del sector que tenen un creixement molt més lent que el nostre. Llavors la gent, potser el bo que tenim és que vam fer un producte que ens agradava a nosaltres i sabíem que la gent el voldria tenir. Llavors tenim el beneït problema de que venem massa. Llavors ara el repte està en assolir tota la demanda que estem tenint i en créixer lo suficientment ràpid com per no desaprofitar l'oportunitat que tenim ara mateix. Són tres potes que fan que Wynabox sigui doncs, una gran idea per viatjar. Potser la primera és que el preu està bastant bé, són 150 euros les dues nits d'hotel i els vols. La segona pota important és que és un viatge sorpresa, no saps el destí fins dos dies abans. El fet de que sigui sorpresa i molt senzill d'utilitzar és que al final no has d'organitzar. I la tercera pota és que el preu és fixe i és sempre el mateix, independentment del cap de setmana que sigui. Llavors, tu esculls quan vols viatjar, no ho decideixen el preu del cap de setmana quan has de viatjar tu. El punt bo que els hi donem és que, com no s'ha de planificar res, simplement nosaltres escollim per ells, nosaltres som preceptors, és a dir, nosaltres recomanem el viatge. També assumim la càrrega de que el que nosaltres escollim ha d'estar bé i per això sempre oferim gran qualitat. Una cosa dels que vam descobrir és una miqueta que el vol a la gent no és que li hagi igual, però és una petita part del viatge. El que sí que és molt important és l'experiència que tenen quan arriben al destí. El destí, el més important potser és a l'hotel, per això sempre estem treballant amb hotels d'alta qualitat, que hi ha anat molta gent que ja els hem enviat. Dels 6.000 viatges que hi han anat, doncs el que ens hagin dit ells, nosaltres ho agafem, ho recopilem i traiem els hotels que no ens agradin o que no ens agradin als nostres clients, més ben dit, i fiquem hotels que sí que creiem que els agraden i que han tingut bons feedback. També normalment oferim a cada persona una guia perquè, com sabem que t'estem dient el destí dos dies abans, et diem una miqueta unes recomanacions del que podries fer en aquell destí perquè no tens temps a planificar. Per aprofitar i tenir el màxim de places possibles, nosaltres negociem unes tarifes que són millors que les que hi ha a internet i la gran part del marge el que fem és directament retornar-lo de tal manera que puguin anar la gent als millors hotels possibles, ja que som una agència online i nosaltres ens basem a tenir un gran tràfic per la nostra web. Ara mateix no ens basem tant en el marge que tenim en la venda, sinó en la quantitat de ventes que tenim. I la idea és anar creixent fins a, primer, assentar-se ja en el mercat espanyol, ser una marca de referència, i després en el mercat europeu. Tenim molts inversors, llavors podem acabar escollir amb qui volem que ens acompanyi, bàsicament perquè no volem perdre el control de l'empresa, volem que sigui, quan la vam crear amb una filosofia de que si és un entorn de treball idíl·lic, com si diguéssim, doncs tenim horaris flexibles, tenim treballem per objectius, tenim activitats de team building constantment amb els nostres treballadors. Doncs el dia que tinguem el Consell d'Administració en l'empresa deixarem de ser una startup, que és el divertit, i començarem a ser una empresa, que és una altra etapa totalment diferent i bastant més sèria de com fer les coses. És una miqueta el no voler créixer més enllà de... Som com nens i volem seguir sent com nens almenys un temps més. Som tots ventanyeros, que és una miqueta la filosofia perquè volem crear un grup que sigui quasi una família. A
la secció d'esports, avui comencem parlant de futbol. Dissabte passat, les grades del camp del Futbol Club Cardedeu estaven ben plenes i per un bon motiu. Enguany el club celebra el seu centè aniversari i des dels seus inicis, cada cap de setmana, el camp acull diversos partits dels seus equips. El partit d'aquesta ocasió era ben especial. Els cadets, alevins i prebenjamins del Futbol Club Barcelona van visitar el camp del Cardedeu i van disputar diversos enfrontaments. A més, també es van poder veure partits entre els benjamins del Cardedeu i del Vilassar de Mar, el Girona, el Llagostera i el Cornellà. Una jornada de futbol especial per celebrar aquest centenari i on hi va haver un gran ambient. Amb 41 anys i una llarga trajectòria rere seu, en Tomàs Misser continua disfrutant sobre les bicicletes tot terreny. Amb els majors èxits aconseguits en la disciplina de descens a finals dels anys 90, Misser ha competit també des de llavors amb la seva bicicleta en ciclocross, maratons, enduros, competicions per etapes o ral·lis. Tot i que retirat de l'èlit des del 2003, Tomàs Misser continua plantejant-se reptes pedalejant bicicletes tot terreny. Aquest 2016 s'ha tornat a imposar en la Snowbike Festival, la cursa sobre neu celebrada a Suïssa. Amb aquest títol sota el braç, la propera cita del cardedeuenc serà la Key Pepi, la prova per etapes més important del món. Són 8 dies de cursa i es disputa a Cape Town, que és la ciutat més al sud d'Àfrica, i que realment es congrega a tots els especialistes de bike marathon del món i en la qual s'ha d'anar en parella, o sigui que la curiositat d'aquesta cursa és que a part que has de fer els 8 dies amb totes les etapes, has d'anar amb la teva parella i has d'anar tota l'estona junts. I ara doncs, queda un mes, acabar d'afinar, acabar de fer els últims quilòmetres per intentar arribar en òptimes condicions a Sud-àfrica. La seva parella en aquesta Cape Epic serà Pablo Gómez. Tomàs Misser hi participarà per primera vegada. Nosaltres posem el punt final a l'informatiu d'avui. Ara us deixem amb un nou capítol del Batalletes, aquest cop sobre el Carnestoltes de l'any 1996. Tornem, com sempre, amb més informació en directe el dilluns a partir de 2:15 de 10 del vespre. Bona nit.